Monuments funeraris. Es traslladaren així des del cementeri excavat a la plaça de Juan Carlos I o de la Creueta en 2001. Allà hi ha un altre panell que explica aquest important jaciment arqueològic. Sobre aquestes plataformes hi havia un cos superior de tàpia, és a dir, terra piconada, però la seva forma no s'ha conservat. En ells es van soterrar personatges destacats de la ciutat iberoromana. Són del segle I abans de Crist i presidien recintes funeraris tancats per tàpia. Al seu voltant es concentraven tombes amb ossos cremats i dipositats en urnes. Al costat d'aquestes hi havia objectes que acompanyaven al difunt. Els trobaràs a Vilamuseu.